A Belot, Joves de l'UGT de Catalunya presentem l'informe Joves Més a Més per evidenciar i denunciar la major estafa realitzada al col·lectiu jove per part dels diferents governs i els empresaris d'aquest país. A juliol d'aquest any, el contracte indefinit suposa un 6,2%, vers el 93,8%, que és el contracte temporal que es realitza per a joves menors de 25 anys en aquest any 2014. L'any 2012 es va tancar amb un total de 744.308 contractes temporals. L'any 2013 es va tancar amb un total de 766.615 contractes temporals. Però és que quan parlem de contracte temporal, tots i totes tendim a imaginar que són contractes de 6, de 7 o 9 mesos. Què passaria si us digués que el contracte estrella entre els joves menors de 30 anys és un contracte per dies, és un contracte per setmanes, és un contracte inferior o igual a un mes? se'ls hauria de caure literalment la cara de vergonya a aquells que comencen a celebrar la sortida de la crisi. Fa falta, és una falta total i absoluta de respecte per part d'aquells que presumptament ens representen a tots i a totes vers aquells joves que ens hem format per una inserció digna i estable. I és que l'any 2013, del total de contractes realitzats a joves menors de 30 anys, que van ser 841.354, 336.000, 680 eren contractes d'un temps inferior o igual a un mes. Això vol dir que l'any 2013 es va tancar amb una taxa de contractació de dies o setmanes d'un 40% pels joves menors de 30 anys a Catalunya. De cap banda, aquestes dades assenyalem com a responsables aquells que tenen la capacitat, evidentment, per poder fer virar aquestes polítiques. Assenyalem com a màxims responsables a la senyora Merkel, al senyor Rajoy i al senyor Artur Mas, Bàsicament perquè ells són els responsables del país que tenim i del país que ens deixen. Perquè avui tenim, una, per una banda, un govern que s'encarrega d'analitzar les dades, de presentar les dades dia a dia, però sense posar-hi filtre. I per altra banda tenim un col·lectiu d'empresaris que el que volen és embutxacar-se més i més calés forçant la màquina va ser de nosaltres, del present i del futur d'aquest país. Nosaltres som la carn de que no som els que estem vivint a base de motlles de pa avui per passar moltíssima fam demà. És evident que Catalunya aposta per desgràcia, per la nostra desgràcia principalment, cada dia més per la contractació de joves més a més. Si a més tenim en compte que el 51,1% del col·lectiu jove menor de 25 anys a Catalunya treballa amb un contracte parcial, si a més tenim en compte que els contractes temporals i els contractes parcials són contractes que els joves catalans no volen, resolem la següent equació, que és temporalitat més parcialitat, vol dir precarietat, vol dir que els joves catalans i catalanes avui dia estem treballant per ser pobres.